Quasi bé, no? Serà meva, bueno. Jo no em sento una invasora, jo crec que tots els espais que he anat assolint els he assolit per mèrits propis, per tant no em puc sentir una invasora, al contrari, quan arribes et sents una col·lega del que tens al costat. Una altra cosa és que tots els que tens al costat et considerin que estàs al mateix nivell o no. Hi ha molt de micromasclisme, de coseta d'aquesta que per ells és normal i a mi sí que m'han fet sentir invasora, encara avui en dia, en reunions actuals. Mira, ara fa poc, una reunió, volia parlar. Van parlar tots els homes més que jo. I feia rato que deia una frase i parlava un home. Jo deia, bueno, el deixava acabar. Anava a dir l'altre, contestava l'altre. I això, al final, és una manera de fer-te sentir invasora, és a dir, tu vols donar la teva opinió sobre un tema important que està passant, però no és tan important la teva com perquè sigui la primera. Les dones polítiques no ens sentim invasores de l'espai, perquè com bé diuen, doncs, quan arribem, no, nosaltres d'entrada ens sentim iguals, però sí que és cert que ens ho hem de treballar més. Necessitem un temps per demostrar realment que valem el lloc que estem ocupant i que no estem allà ni per al nostre físic ni per al nostre jefe que ens ha col·locat, saps què t'ho vull dir? Però a més, això seria la pregunta al revés, poder. Jo no em sento invasora quan arribo, però els homes se senten envaïts per dones? Se senten envaïts per dones quan la dona arriba i hi ha realment un tap perquè no aconseguim veure aquesta foto que deia ella, de que en un lloc de realment que hi ha poder, hi ha una equitat. Encara ens trobem, per exemple, l'altre dia una jornada que es va fer. Dels ponents a la jornada hi havia 24 homes i una dona. És molt bèstia la descompensació. I això encara està passant molt. Jo crec que estar en política té un valor afegit, almenys jo li dono, que és com fer un retorn, no?, per totes aquelles dones que mai no hi han pogut ser. La meva àvia, no?, que va poder convèncer el meu avi que la meva mare havia d'anar a estudiar per ser mestra, no? I jo crec que això és com un tribut a totes les dones que no ho van poder ser i que valien segurament tant o molt més que nosaltres, que anem obrint pas a noies que ho tindran menys difícil del difícil que ho tingut nosaltres. Jo crec que això és un valor afegit que a mi crec que és molt important.